Consulta de psicología Luchi Martín. Yo podía con todo y sin darme cuenta cargaba con pequeños problemas que no acababa de resolver sobre mi conciencia o mi inconsciencia. Empecé a sentirme mal y decidí pedir ayuda. Me sentí escuchada, acogida, comprendida. Aprendí diferentes maneras de afrontar mis conflictos. Aprendí sobre todo de mí misma con la ayuda y las pautas de mi psicóloga. ¿Y tú? ¿A qué esperas a sentirte bien? Llama cuando me necesites. Sant Andreu de la Barca va donar el tret de sortida als que podríem considerar els dies més boixos de l'any. Espero que aquests dies es portis alegria, una miqueta de bogeria, portar-nos una miqueta pitjor, però no massa. Comença el Carnaval 2017. Desitjar-vos a totes i a tots que passeu un carnaval genial, que disfruteu molt. Com ja és habitual, l'arribada del rei Carnestoltes és l'inici de les festes de carnaval a la ciutat. Un carnaval que es prepara amb un seguit d'actes. Recordeu que tenim, gràcies al senyor Carnestoltes, el rei Carnestoltes, aquí que el veieu, tan simpàtic i tan especial, tindrem moltes activitats. El dissabte fem una rua familiar pel matí, que és genial, que aquest any... Que aquest any serà més gran que mai perquè participarà més gent que mai. I això gràcies també a l'Esplai Pingüí, un aplaudiment per l'Esplai. Ho fan molt bé. I a la nit, els més joves també, i no tan joves, tindrem una festa. La Sara pot venir perfectament. Tothom pot venir. Jo també puc venir. Tu també pots venir. Vale. Estàs convidat a la festa de carnaval que fem al pavelló 11 de setembre. Ahir per la tarda, des de l'Espai Jove i en Cercavila, el rei Carnestoltes va anar fins la plaça Federico García Lorca, on l'esperaven més d'un centenar de ciutadans per poder fer soroll i ballar al ritme de la música de carnaval. El regidor Juan Pablo Beas va ser l'encarregat de rebre el rei Carnestoltes i cedir-li l'autoritat per fer i desfer durant aquest cap de setmana com ell ho cregui convenient. Ara, Sant Andreu de la Barca espera la rua per dissabte matí. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.